Tres alumnes de l'Institut Carles Vallbona viatjaran a Abu Dhabi per participar a la Fira Mundial de Recerca, l'Expo Science International, del 24 al 28 de setembre. El seu treball realitzat ha estat seleccionat per l'Organització de l'Institut d'Investigacions Científiques i Ecològiques. El treball tracta de la introducció de la robòtica en el món educatiu, amb l'ús dels robots Sphero en diverses àrees com la física i la química, les matemàtiques, les ciències naturals o les ciències socials. Bé, la idea va sortir arran de provar uns robots que ens van arribar nous aquí al centre, no tant per fabricar-los, sinó per dir, vale, aquests robots tenen una sèrie d'eines, de sensors, què podem fer amb aquests robots? Com podem introduir aquests robots que han arribat nous al mercat a nivell educatiu? I a partir d'aquí doncs, van sortir les diferents idees de les pràctiques i de les activitats. Tres alumnes del centre, la Sara, la Júlia i la Clàudia, i un alumne de l'Institut Talassa de Montgat, han creat diversos materials didàctics i utilitats amb els robots, com per exemple un netejador de petites superfícies aquàtiques o un sistema de mesura de temperatura amb una càmera tèrmica. Vale, això que tenim aquí és un prototip de neteja, on tenim els dos robots ficats aquí. Llavors, per l'aigua, quan activem els robots, tiren cap endavant i amb aquesta xarxa el que fan és recollir la fullaraca que hi ha a l'aigua. Aquesta activitat l'havíem pensat per alumnes de la primària i el que hem fet és fer un circuit en el qual ells han d'arribar a una operació que és bastant senzilla i l'han de resoldre a través de programació. I així se'ls introdueix què són els robots i com funcionen. Això són les estructures que tenim per desenvolupar les nostres activitats de física, que les fem amb el Sphero, i tenim de diferents moviments de cinemàtica, per exemple, del moviment rectilini forma, com les tenim aquí, i d'altres moviments d'acceleració i coses així. Aquests alumnes ja han participat en diferents congressos, com l'Expo Recerca Jove, on van tenir el Premi de la Societat Catalana de Tecnologia, o l'Encuentro de Jóvenes Investigadores, a Salamanca, punt de partida de la seva selecció per a l'Expo Science International.